d'avui faré servir un objecte que em va regalar l'altre dia una amiga, perquè vam fer un amic invisible i ella em va regalar aquest boli i em va dir: crec que amb ell podràs fer sons molt guais. I realment vaig pensar que era super bona idea, i la gràcia de tot això és que justament ahir jo volia anar a dormir i em vaig posar un vídeo de la Laia Oli, que m'agrada molt el seu ASMR, i vaig trobar un vídeo on sortia aquest mateix boli i em va fer molta gràcia. Així que res, faré servir aquest boli que jo trobo que us relaxarà molt. I comencem. El boli és aquest que, com veieu, és rosa i aquesta part d'aquí és com una mica elàstica, com veieu. I al final de cada braç d'aquests té una bola de colors de plàstic. I com veieu, això és un boli que encara no he estrenat, que encara té la punta blanca aquesta, que s'ha de treure per poder escriure. I jo crec que el so d'aquestes boles de plàstic entre elles pot ser molt relaxant. Així que espero que us agradi. Si ho faig així, no sé si a vosaltres us sonarà molt brusc, però a mi ara mateix amb els auriculars tinc la sensació que està sonant a dins meu. dues grogues,
descansis molt bé i ens veiem